Bona nit. La regidora de CDC, Míriam Nogueras, ha denunciat amenaces de mort als Mossos d'Esquadra. Les va rebre després de participar a un programa de La Sexta dissabte passat. L'experta en islamisme Dolors Bramon visita Cardedeu en el marc de l'Aula de Cultura. Bramon va parlar sobre la dona i l'islam. El Flexo Festival porta músics i il·lustradors a Cardedeu en una experiència nova on tant els artistes com el públic van quedar-ne molt satisfets. D'aquesta i d'altres notícies en parlarem al Cardedeu Informatiu d'avui. Comencem. La regidora de CDC, Míriam Nogueras, ha denunciat als Mossos d'Esquadra amenaces de mort. Dissabte va ser un programa de La Sexta on es tractaven temes polèmics del seu partit. La tertúlia va suscitar diverses reaccions a les xarxes socials, una de les quals van ser aquestes amenaces directes a Nogueras. Es parlava dels catalans de manera molt desagradable, sobretot dels indepes, i un, aquest en concret, el que jo he denunciat, és, adjuntava la meva foto i deia, por cierto, hoy en La Sexta aparece esta tipa amb la meva foto, i posa les meves dades, és Míriam Nogueras, és concejala, que diuen allà, concejala de CDC, i la frase és més o menys, nunca había tenido tantas ganas, o hacía mucho que no tenía unes ganes tan immenses de matar a algú. Ah, d'entrada, bueno, penses, bueno, pues un boig aquests, i tothom em va recomanar denunciar els Mossos més que res per prevenir, perquè constés això. I així ho vaig fer, i llavors vaig anar als Mossos, vaig fer la denúncia, els Mossos, genial, vull dir, m'han trucat també avui, que com estic, que si ha passat alguna cosa més, vull dir, l'actuació dels Mossos, genial. Al Parc Natural del Montseny hi ha un seguit de projectes que, segons la coordinadora per la salvaguarda del Montseny, són especulatius i perjudicials pel medi ambient. Per això, la coordinadora va convocar una marxa aquest diumenge en què hi van participar unes 150 persones. Amb les muntanyes de fons, més d'un centenar de persones van participar a la segona marxa en defensa del territori. La ruta va ser convocada per la coordinadora per la salvaguarda del Montseny. Sota el lema ni asfaltatge ni especulació, lluiten contra un seguit de projectes de les administracions públiques, Generalitat, Diputació i alguns ajuntaments. Concretament, el de la carretera entre les Illes i Sant Marçal o el projecte d'una macrodepuradora a la Vall de Santa Fe. Tots aquests projectes tenen un impacte ambiental innegable que se centra en zones altament protegides del territori. Per exemple, zones de reserva natural, que és la màxima figura de protecció que hi ha dintre del Pla Especial del Montseny. També denuncien el projecte de la construcció d'un nou edifici al cim del Turó de l'Home, impulsat pel Servei Meteorològic de Catalunya. Diuen que no té cap justificació ni científica, ni social, ni mediambiental. La marxa, que va començar a 11:45, anava de Santa Maria a Sant Esteve de Palautordera. En arribar al seu final, es va llegir un manifest. El carrer Verge del Pilar es va convertir dissabte en un gran eix comercial. Les botigues de la zona van treure els seus productes a l'aire lliure. Van oferir un passeig de cap de setmana diferent a la vegada que van mostrar els seus productes. No és la primera vegada que aquest carrer s'omple de petits estants amb bones ofertes. Roba, menjar, perfums, jocs o pel·lícules. Tots aquests establiments han aprofitat la iniciativa per lluir els seus productes i captar nous clients locals. Per fer-ho més atractiu, a més de preus cridaners i bones ofertes, l'organització ha previst activitats complementàries. Menjar castanyes, llançar-se pels inflables o escoltar un concert d'un grup jove del poble. Es diuen Subterrani perquè és en un magatzem soterrat on assagen les seves cançons. Bateria, guitarra, baix, teclats, violí i veu són els seus instruments per cantar temes en català i fer covers de cançons com Doctor Doctor. La juvenil formació
ja té pensat seguir amb els seus assajos i poder oferir més concerts properament. Amb la música d'aquesta colla, la passejada entre petites botigues de carrer va ser més animada i es va arribar fins al moment de l'entrega de premis de la Ruta del Pinxo. El món àrab islàmic és un gran desconegut per molts de nosaltres, per bé que convivim diàriament amb persones musulmanes. Per tal de trencar barreres, l'última proposta de l'Aula de Cultura s'ha centrat en el tema de la dona i l'islam. Dimarts va venir la Dolors Bramon, una experta en el tema que va oferir la seva conferència. Omplir el centre cultural no és tasca fàcil i menys amb una conferència. Però si aquesta conferència la protagonitza la Dolors Bramon, professora emèrita de la UB i experta en estudis àrabs i islàmics, la cosa canvia i s'aconsegueix aplegar a vora un centenar de persones. Bramon va parlar sobre la dona i l'islam i va encandilar el públic amb les seves cites de memòria del Corà i el seu toc d'humor particular. Aquest Jesús és Déu en la persona del fill, en el misteri de la Santíssima Trinitat, que jo no l'intentaré explicar, perquè per alguna cosa de petits ens van dir que era un misteri. Al llarg de les més de dues hores de xerrada i col·loqui, Bramon va desmentir i aclarir certs tòpics que envolten el món àrab i islàmic. El tema de la dona a l'islam és un dels grans tòpics, de que la dona musulmana és una dona sotmesa, que no té llibertats. Naturalment això és fals. La religió, la doctrina, és alliberadora per la dona i si només mires la part des del punt de vista religiós, viu millor i més lliure la dona musulmana que la dona catòlica. La professora va destacar el caràcter revolucionari del Corà i va apostar per fer-ne una lectura en clau feminista explicant, per exemple, que és un text contrari a la poligàmia. Això sí, va diferenciar el text de les pràctiques d'alguns musulmans. Amb l'escrit tu pots fer una interpretació que avui en diríem feminista o que en podem dir feminista. Altra cosa és que fan alguns fidels, algunes dones i alguns imams, que aquests, diguéssim, podrien ser una mica més perillosos en general, perquè han tingut, en general, insisteixo, una educació molt més intolerant, molt més poc oberta, molt més tancada. Un dels punts que va centrar el posterior col·loqui va ser el de la mutilació genital femenina, criticada tant per assistents com per la mateixa Bramon, que va recordar que és una pràctica encara estesa, tot i que cada cop més prohibida. L'últim país en penalitzar-la ha estat Nigèria aquest mateix any 2015. La música necessita de la il·lustració per donar-se a conèixer i segurament molts il·lustradors s'inspiren en música de fons. Però poques vegades les dues disciplines artístiques succeeixen al mateix temps. Aquest és justament l'objectiu del Flexo Festival, que diumenge va tenir lloc a Cardedeu. Per l'escenari hi van passar 5 grups musicals i a les primeres files hi van fer parada una quinzena d'il·lustradors. Inspirats en el que sentien, anaven creant les seves obres. Unes obres que el públic del festival va poder veure de prop a través d'una pantalla, mentre gaudia de la música. Cada grup transmet el seu, però en general molta energia, molta, molta energia. Els dos grups que han tocat fins ara, cadascun a la seva manera, era com una música que et dona una empenta a fer coses, i en aquest cas per mi a il·lustrar. Escoltes la música i et va abocant idees, et va abocant sensacions i després intentes transmetre-les en el paper. És molt diferent estar sola a casa que estar aquí amb tot aquest espai. És molt bonic. Iniciativa de Gemma Capdevila i Ona Mercet, dues il·lustradores apassionades per la música, el Flexo Festival va donar diumenge el tret de sortida a Cardedeu. Després de l'experiència creativa, de què va poder gaudir un nombrós públic, el festival deixarà petjada en la promoció de concerts, discos i gires dels grups, i és que aquests utilitzaran i difondran les obres pictòriques que van néixer al festival. Ja siguin flyers, cartells, postals, anuncis a través de les xarxes, quan hi ha una il·lustració ben feta per un il·lustrador, doncs llueix molt més. Llavors pots anunciar qualsevol cosa amb cara i ulls i amb una mica d'art al darrere que sempre dona més, crida més l'atenció. A part de Pol Cruells, per l'escenari hi van passar Sense Sal, Nyandú, Guillem Roma i Senyor Smith. S'acosta a Tots Sants i al voltant d'aquestes dates és més freqüent parlar de fantasmes, esperits i de bruixes. Hem visitat el Museu Arxiu Tomàs Balvei per conèixer algunes herbes del seu jardí, que segons diuen són per espantar esperits o fins i tot poden ajudar a trobar l'amor de la vida.
Doncs estem al jardí del Museu, del Museu Arxiu Tomàs Balvei, que és un jardí de plantes remeieres, on hi tenim diferents espècies del Mediterrani, sobretot, i són totes elles amb propietats medicinals. I clar, les plantes remeieres fem remeis, però també podem fer diferents pocions, diferents ungüents i diferents productes per al nostre benestar o no, o per trobar-nos més malament. Segons la dosi que tu donaves d'un medicament, podia ser bona, podia ser dolenta. Llavors, amb les plantes també podem fer diferents medicaments o pocions màgiques. En el jardí tenim les plantes que ens són pròpies del Mediterrani. D'aquestes, per exemple, la verbena es collia per enamorar-se. Hi ha la ruda, que la ruda és una planta que la podem trobar tot l'any i és molt pròpia dels nostres paratges, que a més es caracteritza per tenir una olor molt forta i a vegades fins i tot desagradable, però que potser per aquesta olor desagradable foragitava les bruixes. Era una planta que s'anava a collir per Sant Joan, la gent se l'enduien a casa i era una manera de que no els hi entressin les bruixes a casa, precisament. I ja que parlem de bruixes, si una cosa caracteritza les bruixes són aquelles berrugues tan típiques que els hi surten al nas, i en el llibre del jardí, que ens dona moltes pistes per conèixer aquestes plantes, com a curiositat del ginebró, i diu que hi ha la creença que per fer marxar les berrugues n'hi ha prou en posar nou fruits de ginebró entremig de dues pedres ben colgades i no passar mai més per aquell lloc. Quan els ginebrons s'assequin, les berrugues hauran desaparegut. És com un encanteri per fer desaparèixer les berrugues que ens poden sortir. Arribem ja al final d'aquest Cardedeu informatiu. Us deixem però amb un programa molt especial, la gravació íntegra de l'espectacle d'homenatge a Ovidi Montllor que es va fer al Centre Cultural fa uns dies. Hem treballat de valent per tal de poder oferir-vos-el. Esperem que el gaudiu molt. Ja sabeu que nosaltres tornarem dilluns amb més notícies i que mentrestant ens podem trobar a les xarxes socials. Que passeu una molt bona nit.